Però al principi complicat perquè no ens esperava una Paraguai tan agressiva i nosaltres que volíem tindre la pilota i jugant tan curt l'estàvem donant facilitat, no? La clau estava en jugar a segones línies i donar moltes velocitats per bandes. Com ho hem fet, arribàvem bé a l'àrea i així han arribat els gols. Jo hem donat senyals de que el futbol català està molt viu i en bon moment. Pues la definiria com una selecció que en totes les posicions hi ha jugadores molt polivalents, molt competitives i al final, el que dic, s'ha vist en el camp que és una selecció que té gana, que va, i el partit ha acabat 5-1, que podria haver acabat amb un resultat molt més abundant, però bueno, estem contentes després de 5 anys d'haver tornat i donar l'espectacle que hem donat. Molt bé, la veritat que per portar molt de temps sense jugar entre nosaltres, la veritat que hem tingut molt bones sensacions, hem fet el nostre joc, el que ens caracteritza, i la veritat que molt contentes per aquesta part. I molt contenta de retrobar-me amb jugadores, no?, que feia ja molt de temps que no les veia ni que jugava amb elles. Portava molts dies esperant aquest moment i crec que ho he gaudit al màxim que he pogut. Al final ha sigut una festa en general, no?, el resultat, el poder jugar amb gent que sempre havia somiat, no?, i la veritat és que ha sigut un plaer compartir camp amb moltes jugadores de molt, molt nivell, la veritat. Ha sigut un partit molt maco, volíem que fos un bon espectacle per la gent que venia a veure'ns i jugar al nostre futbol, que era una mica el nostre objectiu. I res, ha sigut un partit molt maco, amb molta il·lusió per nosaltres i per tothom, i res. Individualment molt contenta pel meu debut, per aquesta oportunitat, i després l'equip, és increïble jugar amb aquestes jugadores, el nivell que tenen, i la veritat que es gaudeix molt. Un orgull, jo ja vaig dir que des que vaig rebre la trucada estava supercontenta i molt il·lusionada de poder estar aquí amb aquestes 19 jugadores, i res, un plaer.